pescadors. Anem ara per al xacra cardíac, és el que tothom coneix, el xacra de l'amor, el xacra del cor, no? Jo prefereixo dir-li xacra amor, que no xacra cardíac, perquè cardíac està parlant simplement d'allà on es troba, en el lloc del cor, clar, sinó l'energia, el nom, la paraula amor, és el que realment representa. Però, com tots els xacres, tenen la part de davant, la part de darrere. La part de davant és, la que ara explico, que té a veure amb el nom. El nom d'aquest xacra és nom de centre acceptació. Cuidado, perquè a molta gent li costa entendre la diferència entre l'amor emocional, que té a veure amb el plexe solar, o l'amor sexual, que tindria a veure més avall, amb el xacra relació, de l'amor aquest, perquè aquest amor és el que en diuen amor espiritual. I l'amor espiritual és, diuen, és donar sense esperar res a canvi. Sí, també amb l'emocional, quan estàs enamorat amb algú ja ho fas, en principi, no? Però sempre hi ha la necessitat de que t'ho retorni, si no, no té sentit. Un amor en el que jo dono, emocional, de parella, no té sentit si no està, diguem, amb una energia de retorn, també, no? En canvi, l'amor del xacra amor, del xacra cardíac, és d'entrega incondicional, amor incondicional. I fixeu-vos lo difícil que és, no solament estimar, sinó que la manera d'estimar més clara és l'acceptació. Acceptar una altra persona tal com és potser una de les coses més difícils que tenim, que podem fer. Perquè acceptar algú que s'assembla a tu no costa gens, algú que ja és com a tu t'agrada. Acceptar algú que estimes perquè en aquell moment t'està donant amor, etc., tampoc costa gaire. Però fixa't que se te diu que has d'estimar els enemics, etc. No és tant la paraula estimar com vine que t'abraço, a la persona enemiga, que mentrestant te clava el punyal, no és això, és evident, no? El que t'està dient el centre d'acceptació és això, accepta les persones, les situacions, l'univers, el món, tot, accepta tal com és, no intentis canviar, accepta el tal com és, i en aquesta acceptació te'n donaràs compte que és perfecte. Estem parlant de paraules majors i evidentment no és que sigui gens fàcil, l'acceptació, l'amor. I això és el que t'està dient aquesta carta. Si surten a la tirada no és perquè sí. T'està dient, l'ànima vol que ara passis experiències d'aquest estil. Que et deixis de ser tan egoista, de tant de pensar en tu. Comença a pensar en els altres, o continua, o aprofundeix d'alguna manera. Ara venen experiències que tenen a veure amb això. O et demanaran que siguis així, o potser, a nivell positiu, això dependrà del context de les cartes, de la pregunta que has fet, etc., doncs vindràs experiències que tindran a veure amb això, que t'accepten o que acceptes. De totes maneres, si surt és perquè tu has de treballar l'acceptació. No solament que t'acceptin a tu, sinó que tu has de treballar aquesta acceptació. Mira al teu voltant què és el que no acceptes, a nivell de situacions, a nivell de persones, etc. I comença a treballar-ho perquè ara l'ànima t'està dient, ei, això toca, i toca ara. Si teniu dubtes, ja ho sabeu, preguntes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.